Bona tarda. Faré una miqueta també en castellà perquè últimament, com ya va pasar la otra semana, estamos en el directo también de Instagram y grabaremos también la sesión para que la podáis seguir en YouTube. Entonces damos las buenas tardes para mucha gente que nos sigue también desde fuera de Cataluña. Bueno, para los que os conectáis por primera vez o venís aquí por primera vez, pues el ICRE somos una asociación de escultores y escultoras y amantes de la escultura, que lo que hacemos es patrocinar tanto a nivel teórico con historiadores del arte sobre todo, como a nivel práctico, el trabajo de escultores y escultoras vivos sobre todo, y a nivel teórico pues también intentamos recomponer un poco la historia de la escultura del siglo XX. Y bien, tenemos la Biblioteca Clarà como nuestro punto principal de encuentro. Cada 3 meses invitamos a algún especialista del mundo de la escultura para que nos haga un seminario, y a la vez cambiamos y colocamos siempre esculturas de nuestros socios en la biblioteca. Como ha dicho Joana, tenemos a 8 artistas hoy, entre los cuales en esta ocasión me incluyo yo también, pero en este momento lo que voy a hacer es presentar a Isaac Candelario, que es historiador del arte. Es responsable de exposiciones del Espai Volart de la Fundación Vilacasas y nos conocimos a través de los medios sociales, por eso también la posibilidad de estar en Instagram y de poder ver estas aplicaciones y sobre todo en la época de pandemia yo creo que han sido aplicaciones que han servido mucho para conectar a muchos artistas y amantes del arte, historiadores y demás. Mira, si quieres saludar, Isaac. Hola, buenas tardes. Entonces, hablando con él, salió la posibilidad de presentar uno de sus trabajos que él ha hecho como comisario de exposiciones, aparte del trabajo que tiene la Fundación Vilacasas, pues lleva sus proyectos independientes, y en este caso, en la Sala Las Bernardas de Girona, presentó el trabajo de Leo Caillat, que es un trabajo de revisitación del arte antiguo con llamado neoantic, y entonces me pareció que era una charla suficientemente interesante porque él tiene la experiencia de haber comisariado la exposición, de trabajar, digamos, mano a mano en la selección de obras con el artista y también de dar un pequeño salto, ya que en la Biblioteca Clarà normalmente presentábamos más bien artistas que ya habían fallecido, pues dar un pequeño salto de introducir también artistas más contemporáneos que pueden trabajar en esta relación con el arte del pasado. Així que, sin más dilación, et passo la paraula, li donem la benvinguda i jo penjaré això perquè la gent també pugui veure el PowerPoint que ens ha preparat. Així que moltes gràcies. Doncs moltes gràcies, agrair també a la Biblioteca Clarà, a l'ICRE, per donar-me aquesta oportunitat de fer aquesta petita conferència sobre un dels artistes dels quals he treballat darrerament, que és Leo Caillat. Llavors, a l'hora d'enfocar la xerrada, sí que vull plantejar una mica com parlaré. Primer farem una presentació de l'artista, d'en Leo Caillat, però també vaig trobar interessant parlar una mica del context, i la segona part de la xerrada, si el temps m'ho permet, si no tinc aquí el Jorge que em donarà senyals, m'agradaria parlar una mica d'altres escultors, altres artistes que també tenen com a rerefons el treball i la reinterpretació de l'art antic, que jo crec que és un tema molt interessant i que, com veurem en algun treball d'en Leo, és un tema que ara està una mica candent i que trobem molts artistes que estan treballant sobre aquest tema. Us presento en Leo, també el vull disculpar perquè li hagués agradat molt venir aquí, viu a França, treballa a París i per tant la situació a França ara tampoc no és gaire bona, però sí que em dona records per tots vosaltres i li hagués agradat molt participar d'aquest seminari. Primer de tot, també, abans de començar i entrar a fons amb la xerrada, m'agradaria fer presentar una mica el context de per què em trobo aquí avui parlant d'aquest artista francès. Molts de vosaltres us preguntareu què fa aquest noi parlant d'un artista que viu a París i que treballa allà. Doncs bé, tot això sorgeix per aquest centre que tenim aquí, que és el Centre de Cultura Contemporània de Salt, que és les Bernardes, en el qual aquest any, del 5 de febrer al 30 d'abril, es va produir o es va projectar un cicle d'exposicions molt interessants que
que es deia Enlluernats pel Mediterrani, i aquesta mostra, a partir del tronc que vertebrava l'exposició, que era la gran obra de la María Belmonte, que és Peregrinos de la Belleza, en la qual ella fa una radiografia de les diferents personalitats, ja siguin historiadors, ja siguin artistes que han quedat fascinats per Grècia, sobretot a partir del segle XIX, principis del XX. Doncs en Robert Fàbregas, que és el director del centre i un gran amic meu, em va donar l'oportunitat de donar un punt de contemporaneïtat al cicle i em va demanar que busqués, o que si sabia trobar, algun artista que treballés o que tingués aquesta fascinació per l'art antic, però que ho treballés des de la contemporaneïtat. Jo, de manera directa, vaig pensar en Leo Cailar, és un artista que segueixo fa molts anys, sobretot per xarxes socials, i li vaig proposar aquesta exposició. També tenim present que és la primera vegada que exposa a l'Estat. Per tant, és un artista que a França és molt conegut, als Estats Units també, fins i tot a Anglaterra, però que encara no havia exposat a Espanya. I per tant va ser també una mica la porta de benvinguda aquesta per descobrir l'obra d'en Leo Cailar. Ha sigut una exposició que ha tingut un èxit de visitants fantàstic i gràcies a aquesta exposició també moltes galeries de Barcelona ja s'han posat en contacte amb l'artista i això també, com ja sabeu tots els artistes, el que heu de fer, a part de presentar l'obra, és vendre. I per tant a ell li ha anat molt bé perquè a partir d'aquí aquests contactes amb galeries de Barcelona li han obert les portes per poder vendre. Us passo ràpidament unes imatges, no vull fer spoiler de les obres d'en Leo, però perquè veieu una mica el muntatge de l'exposició, en el qual vaig tenir carta blanca i per tant em va anar molt bé perquè vaig poder exposar obres de totes les disciplines d'en Leo. En Leo no només treballa l'escultura, sinó que treballa la fotografia i treballa també el videoart. Per tant vaig tenir l'oportunitat de seleccionar les obres més característiques que incloïen, com poden veure, la fotografia a les parets, les escultures que en parlarem i al fons veuen una petita pantalla de performance o videoart, que és una mica el que està treballant ara en Leo. Però bueno, passo ràpidament aquestes imatges, després les comentarem detingudament i veurem les sèries, però bueno, era una mica per contextualitzar i per veure de què parlarem avui. Mentre faig una mica de presentació d'en Leo, m'agradaria presentar aquest vídeo, que és molt interessant. És un vídeo on es presenta una mica l'artista i la seva obra, i per presentar-lo dic que va néixer, és aquest, en Leo Cailar, va néixer el 1985 a París, i la seva formació està arraigada a la ciència i la tecnologia. Ell des de jove va voler estudiar ciències i tecnologies, però va haver un moment donat en què va decidir aplicar la ciència i la tecnologia a l'art. Ell té una passió pel temps, pel fenomen del temps molt interessant, i va haver un punt d'inflexió en la seva vida de molt jove, amb 20 anys, i va decidir deixar la ciència i la tècnica, els estudis com a tal, i dedicar-se a la pràctica artística, però sempre amb aquest rerefons del temps, que és una mica la passió. El temps i la física quàntica són dos dels temes que veurem molt en l'obra d'en Leo Cailar. Val a dir que tota la seva família ve del món de l'art, sobretot de la música. El seu avi va ser un famós director d'orquestra, els seus pares també venen o estan relacionats amb el món de la música, per tant aquí en Leo ja té un background, ja té tota una relació amb el món de l'art, però sí que és l'únic una mica que es va decantar cap a l'escultura. Va estudiar fotografia i va estudiar història de l'art a l'Escola de Gobelins de París, i per tant aquí ja trobem la formació com a escultor. Per tant, veient una mica aquesta relació amb el temps i la física, ja podem intuir una mica del que tractarà, del que parlarà en Leo en la seva obra. És un noi molt interessant, jo sempre dic que és mig filòsof perquè tens unes converses molt llargues amb ell, i la veritat que quan el sents parlar entens veritablement la seva obra. Per tant, m'hagués agradat molt que hagués estat aquí perquè ens hagués fet un speech fantàstic, molt millor que el meu, evidentment, però bueno, les circumstàncies no ho han permet i per
espero estar a l'alçada, no? Que si em veu el vídeo, està a l'alçada de les expectatives. Aquí també m'agrada molt per veure les eines que treballa. Aquí tots vostès són escultors i per tant cadascú té la seva tècnica, però en Leo treballa molt les eines modernes. Sí que la primera etapa va treballar molt el cinzell, no? Però ara ja amb les eines que trobem ara modernes és una mica la seva manera de treballar. Doncs bé, amb aquesta petita presentació d'en Leo, si això em deixa, aquí veiem una primera reflexió abans d'entrar en matèria. En Leo sempre treballa amb sèries, per tant totes les obres o tota la trajectòria artística que parlarem avui d'en Leo parlarem de sèries. I sobretot poso aquesta diapositiva perquè ell comença o inicia la seva trajectòria artística a partir de la fotografia. I hi ha una reflexió molt interessant que he extret d'una entrevista que diu: recientemente se ha producido un retorno radical al pasado, una especie de neorrenacimiento. Ell ho defineix d'aquesta manera. Hi ha artistes que no saben ben bé en quin estil es poden relacionar. Ell parla d'un neoantic, que és una espècie de renaixement o revalorització d'aquest art antic, però ell parla d'un neorenaixement com d'aquests artistes que estan començant a treballar influenciats o sota els fonaments de l'art antic, on artistas intelectuales recurren a las culturas clásicas para recuperar las fuertes raíces, acompañado de una forma nueva de pensar gracias al uso de la ciencia y la tecnologia. Per tant, tot el que parlarem avui d'en Leo hi ha un rerefons de ciència i tecnologia, però aplicat a l'art. I serà una mica els fonaments de l'escultura antiga, sobretot grega i romana, que utilitzarà en Leo per parlar del temps. Ell sempre diu que vol que el temps quedi al llarg del temps i per tant quina millor manera de representar el temps, que és a la pedra o al marbre de Carrara, que ell utilitzarà moltíssim com a manera de que el temps quedi en suspens i per tant arribi a tothom i al llarg del temps. Una altra reflexió molt interessant diu: mis ojos han buscado observar el mundo para descubrir su significado y códigos. Pensé que una comprensión metódica a través de la ciencia daría las respuestas, pero al final prevaleció el aspecto artístico y conceptual. Això és el que comentava, que ell parteix de la ciència i la tecnologia, però finalment tot això ho aplicarà al món de l'art i l'escultura. Intento mostrar lo que creemos que sabemos de manera diferente para sacudir nuestras convicciones y establecer un diálogo entre periodos. Veurem que l'anacronisme i el joc entre períodes és un dels leitmotivs, una manera de treballar d'en Leo. En Leo sempre al visitant o a l'espectador el fa partícip d'entrar en aquest anacronisme y en aquesta diferència de períodes. Estamos en una encrucijada de cambios radicales que nos obligan a mirar hacia nuestro pasado. Per tant, aquesta seria una mica la síntesi de l'obra d'en Leo Caliar. Per començar a parlar d'en Leo, abans d'entrar en matèria amb l'escultura, m'agradaria començar amb la sèrie Art Game, que és una sèrie molt interessant de l'any 2010, perdoneu que aquí s'ha tallat el 2010. És una sèrie molt interessant perquè és la primera que mostra al públic i en la qual ja comença a tenir un cert ressò a França. No és una sèrie d'escultures, sinó que en aquest cas és una sèrie de fotografies i estan situades al Museu del Louvre de París. El Leo Caliar té una relació molt interessant amb el Museu del Louvre, fins i tot després parlarem que ha tingut accés als dipòsits on hi ha les reproduccions en guix de les grans obres mestres, que segons em van comentar és un espai en el qual no tothom hi té accés i per tant totes les reproduccions que fa en guix i en marbre en Leo Caliar són d'aquests fons d'escultures que hi ha al Museu del Louvre. Jo he estat investigant una mica perquè no sabia ben bé com era aquest indret i aquí a Madrid tindríem una mica el Museu Nacional de Reproducciones artístiques, que és un museu que hi havia al Casón del Buen Retiro a Madrid, en el qual s'exposaven aquestes reproduccions de la Victoria Samotracia, la Venus de Milo, totes aquestes grans icones
de l'escultura clàssica s'exposaven, i el Louvre vindria a ser el mateix. És un dipòsit on hi ha tots els motlles dels originals, és a dir, hi ha els motlles de la Victòria de Samocràcia, en el qual alguns artistes, no tots, tenen accés i per tant les seves escultures són rèpliques exactes de l'original. Per tant, això també té un valor afegit a l'obra. Doncs bé, en aquestes visites que en Leo feia al Louvre es va adonar que estem en un moment, ja en el 2010, de canvi. El nou mil·lenni, l'any 2000, va venir acompanyat d'uns canvis tecnològics, l'aparició de xarxes socials, l'aparició dels primers telèfons, smartphones, etc. I això li va donar a pensar a en Leo de crear una sèrie una mica crítica amb els temps que estem visquent. I per tant, mitjançant el Photoshop, que és el programa que utilitzarà sempre per crear aquestes fotografies, doncs fa una crítica de com seran els museus d'aquí uns anys. I en Leo, amb aquesta visió, fa aquestes fotografies en les quals es veu aquesta persona a les sales del Louvre amb aquestes pantalles que substitueixen les obres d'art i en la qual tu, amb un petit ordinador, pots dissenyar les obres d'art. Una mica fer-te el museu a la teva a tu medida, diguéssim, un museu fet a mida. Aquesta imatge també és molt representativa i va donar la volta a França, perquè és una mica aquestes grans sales del Louvre que estem acostumats a veure amb les obres renaixentistes. En aquest cas aquí fa un muntatge molt interessant, el qual és directament un plasma d'ordinador i en el qual tu pots triar o no quines obres s'exposen. Aquesta també és molt interessant, que és aquest fotomuntatge d'una de les sales d'escultures del Louvre, en el qual incorpora aquest iPad amb aquesta banyista d'Ingres, en el qual fa aquest també anacronisme entre períodes. I altres imatges també espectaculars. I aquesta és una mica la imatge que va donar més renom a la sèrie, perquè és una mica com l'art antic, en aquest cas aquesta Afrodita, està traient l'smartphone a aquesta persona i està agafant com de la motxilla, de dir a quin nivell estem arribant amb la tecnologia, amb les xarxes socials, que estem capficats i no veiem la realitat. Per tant, és una mica aquesta crítica i sobretot el discurs, la tesi de la sèrie era com arribaran els museus d'aquí uns anys, quin serà el futur dels museus. Evidentment, la tecnologia no ha d'anar en contra dels museus, això està clar, ara es poden fer visites virtuals, estem fent aquesta conferència en streaming, per tant, una cosa no treu l'altra, però sí que és una mica a partir del 2010 quan tot això comença a accelerar-se i és la crítica que fa en Leo Kailard. Doncs bé, a partir d'Art Game, com hem dit, en Leo Kailard comença a tenir ressò a nivell europeu també, a França sobretot, i comença el 2012 la sèrie que el catapultarà, diguéssim, a la fama, que és la sèrie Hipsters in Stone, que és una mica el que vaig proposar jo a les Sales Bernardes. Ell començarà amb aquesta sèrie també fotogràfica, després veurem com aquesta sèrie de fotografies passaran a la pedra, al marbre i al guix, però perquè veieu una mica com funciona. En Leo passa moltíssimes hores al Louvre fent fotografies, per tant, em va comentar que té quasi totes les sales d'art clàssic del Louvre fotografiades i després mitjançant aquests programes fotogràfics com el Photoshop, etc., doncs li atorga aquestes vestidures a les escultures clàssiques. Per què sorgeix aquesta idea de Hipsters in Stone? Doncs del 2008 al 2009 en Leo va estar residint a Nova York, a Amèrica, i va veure que alguna cosa estava passant. A Amèrica, que a diferència d'Europa, va coincidir amb la crisi del 2008-2009, que va ser una crisi molt potent, i va veure que les noves tecnologies i que tot avançava molt més ràpid que Europa als Estats Units, sobretot quan va retornar a París. I va donar la casualitat també que durant aquells anys es va començar a parlar d'aquesta tribu urbana que segurament ja coneixeran, que són els hipsters, que és aquesta tribu urbana que es va començar a posar de moda a Amèrica i després va arribar a Europa, que són aquestes persones que cuiden moltíssim el seu aspecte físic, aquestes grans barbes, les ulleres de pasta, i va veure que aquests personatges, aquí us he posat una foto que he tret del Google perquè veieu una mica la imatge del hipster, i era una mica
va veure que aquesta cultura, aquesta tribu urbana no es diferenciava gaire de l'art clàssic. Us he posat aquesta comparació que em fa és relativament curiosa perquè veiem aquesta escultura romana, aquesta reproducció en marbre de marbre, que si us fixeu té les barbes, té els cabells llargs, i en Leo el que fa és aportar-li aquest toc hipster, vestint-lo amb aquest polo i aquests jeans. Y la reflexión una mica que dona es que la idea de vestir las estatuas del Louvre con ropa muy casual, característica de nuestra cotidianidad urbana, la tendencia hipster con barbas largas, cabello largo, culto al cuerpo a través del deporte, se asemeja mucho a las características grecorromanas que se encuentran en la estatuaria clásica. De repente, a través de la ropa, tenemos una nueva perspectiva que cambia drásticamente y no podemos dejar de ver estas esculturas con otra luz, como si fuesen personas de hoy. Per tant, el que fa en Leo és transformar o acostar aquesta cultura clàssica al dia d'avui vestint-la d'aquesta manera. Fins i tot arriba a dir que els déus mitològics, aquestes cultures de caire mitològics, en el moment que els hi poses aquesta roba casual o hipster, perden els seus poders i es transformen en persones quotidianes. Aquí veiem alguna altra imatge i una de les imatges més significatives d'en Leo, si poseu Leo Kailar al Google, és el famós Apolo Belvedere, que és aquesta gran escultura clàssica icònica que coneixem tots, que en aquest cas el que fa és introduir-li les ulleres de sol i aquest smartphone. I aquesta va ser les imatges més icòniques de la sèrie, de la qual va ser portada fins i tot de molts catàlegs i moltes publicacions. Per tant, el que fa en Leo, en definitiva, amb aquesta sèrie és que nosaltres reinterpretant, o en Leo reinterpretant aquestes escultures vestint-les d'aquesta manera, ens està qüestionant el present i ens està qüestionant el futur a partir del passat. És aquesta redescobrir l'escultura clàssica, apropar-la al nostre dia a dia vestint-la amb aquests atuells, amb aquestes vestidors més modernes, per repensar el nostre present i repensar sobretot el nostre futur. El David de Miquel Àngel, que li incorpora aquesta camisa i aquest rellotge Rolex, i encara ens acosta més el dia d'avui. Y llavors, una altra de les reflexions molt interessants és que nuestra sociedad moderna, nuestra apariencia, nos da mucha información sobre quiénes somos. Aquí es parla molt dels codis. Avui dia tenim tots uns codis i la manera de vestir ens diu molt de la persona. Ese es el poder de la ropa, te hace parte de una comunidad, pot ser des de hipster, fashion, punk, dandy, etc. Vestir estatuas antiguas es una buena manera de revelar la diferencia entre alguien que está desnudo y alguien que está disfrazado. Tan pronto como las estatuas se visten, ya no son la misma persona, se convierten en otras personas con diferente actitud, dependiendo del estilo de ropa que lleve. Per tant, és una mica el leitmotiv. Amb la ironia i l'anacronisme, el Leo crea una sèrie que revela la vessant més narrativa de l'estil, per tant, aquestes estàtues icòniques vestides amb roba del segle XXI fa gairebé que perdin les seves propietats mítiques, com aquí veiem el déu Mercuri, que per tant el vesteix amb aquest jersei i aquests jeans i ja deixa, o sembla que ja no tingui aquest poder com a déu. I aquí és una reflexió que també fa en Leo molt interessant, que diu que si la roba pot arribar a profanar la pedra, i que si la roba pot arribar a profanar aquest caràcter clàssic, aquest caràcter mític de les escultures gregues i romanes. Aquí us poso el tema de l'atelier d'art del Museu Nacional perquè és molt interessant, us recomano molt que aneu al seu web perquè fins i tot podeu comprar les reproduccions a uns preus bastant elevats, això sí, però sí que hi ha un cercador en el qual si us interessa des d'una petita escultura mesopotàmica o alguna estela mesopotàmica del Louvre fins a alguna escultura neoclàssica, etc., podeu fins i tot comprar les reproduccions. Aquest és el taller en el qual en Leo, igual que altres artistes com Damien Hirst o Jeff Koons, que són també altres artistes que després en parlarem i reinterpreten aquest art clàssic, doncs tenen accés i per tant poden fins i tot tenir els models originals per reproduir les seves peces. Com hem dit, després de la fotografia, en Leo passarà a l'escultura, però sempre dins de la mateixa sèrie, i per tant el que farà serà conjuntament amb un amic seu que es dedica a la moda, doncs
vestiran literalment aquestes escultures. Primer començarà amb escultures de guix i després continuarà amb escultures de pedra i de marbre, però aquí tenim una imatge molt interessant, el que us deia, que tenim aquí des d'una estela mesopotàmica fins a aquesta Venus, o aquesta Afrodita grega. I aquí veiem el treball. Us he posat també una imatge molt interessant, que aquesta és de l'exposició de les Bernardes de Salt, perquè sí que és veritat que sense veure l'escultura en directe podeu pensar que aquesta escultura és de Quitaipan, que és una manera de vestir una escultura, però si us fixeu no, perquè la roba està directament dissenyada i directament cosida a l'escultura. Aquí no sé si es pot apreciar, però aquest tall de roba és un tall de roba que ocupa això, perquè a l'altra banda hi ha aquesta espècie com de tela que li cobreix el braç. Aquestes bermudes són unes bermudes fetes i cosides directament a l'escultura. Per tant, tota la roba està feta a mida per aquestes escultures grecorromanes. Són de mida natural, com poden veure, i per tant tot està fet a mida per aquestes escultures. I aquesta Diana del segle XVIII és una de les que vestiran Leo Callard, i aquest Marcellus, que també es troba al Museu del Louvre, són aquestes escultures que visita en aquest taller i que després convertirà en aquestes dues d'aquí. Per tant, són aquestes escultures de Hipster in Stones, que primer comença amb aquesta sèrie fotogràfica i després la fotografia passarà a l'escultura. Val a dir que d'aquestes escultures no se n'han produït gaire perquè després, ràpidament, justament cap al 2015, començarà a treballar directament amb el marbre i amb la pedra, que en parlarem de seguida, i per tant tots aquests complements reals que incorpora en l'escultura els passarà directament al marbre i els esculpirà directament en el marbre i posteriorment també en el bronze. Us poso aquí aquesta imatge també molt interessant, que és una exposició que es va fer el 2018 de Classical Now a la King's College de Londres, perquè va ser una exposició en la qual aquest revival de l'escultura clàssica va ser molt potent i es van convidar diferents artistes contemporanis a revisar l'art antic, i de quina manera ells revisaven aquest art clàssic, aquest art antic, i el portaven a la contemporaneïtat. Per exemple, aquest tors que veuen aquí és un tors d'Yves Klein, amb aquest famós blau Klein, que va participar també a la mostra, i aquí en Leo sí que va donar també un gran salt a la fama amb aquesta instal·lació. A ell ja no li va valdre fer una escultura a tamany real, sinó que va fer aquesta instal·lació fantàstica a la Bush House de Londres, que és un dels primers centres comercials que va haver a Londres als anys 20, i en la façana principal, a la part de dalt, com a templet, es troben aquestes dues escultures i en Leo el que va fer va ser vestir-les literalment. Per tant, va ser una instal·lació de la qual es va parlar molt a Londres, la gent va quedar completament impressionada, a part, evidentment, del treball de logística, de vestir aquestes escultures monumentals. Aquí veiem en Leo amb un tècnic de patrimoni de Londres per tal de veure com es vestien aquestes escultures, però vull que es fixin fins i tot amb els detalls de les ulleres, que no sé si es veu bé, però són unes ulleres enganxades amb una goma, amb una espècie com de fil elàstic per poder emular aquestes famoses ulleres de pasta típiques dels hipsters. Per tant, va ser una instal·lació de la qual es va parlar molt i de la qual va obrir una mica l'obra d'en Leo Callard al mercat anglès. Recordem que aquesta exposició es va fer a Londres, al centre de Londres. Per parlar d'algun exemple més, us he parlat d'Yves Klein amb la Blue Venus, que va ser també una de les obres exposades en aquesta exposició de Classical Now, i aquesta obra fantàstica, des del meu punt de vista, que és de Damien Hirst, que Damien Hirst també serà un dels grans escultors que segurament tothom coneix per el tauró en formol o el cap de vaca, que parlarem tots, que va ser un artista que a partir dels anys 90 va revolucionar el món de l'art, va ser un artista dels més cotitzats en el seu moment i dels més provocadors. Se'l considera també com una espècie de showman, però que va donar peu a que es parlés molt d'ell, per tant ell ha creat aquestes escultures de les quals no deixa ningú indiferent, i va crear aquest cap de Medusa fent un revival de la mitologia, de la figura de la Medusa.
a partir del 2016, en Leo Callar el que decideix és deixar de vestir les seves escultures amb aquestes robes i passarà directament a fer l'escultura directament amb el bust. Sí que aquí també hi ha un tema molt important i pels artistes encara és més que les obres s'han de vendre, per tant s'han de fer obres maques i s'han de fer obres, jo sempre dic, vendibles. Per tant, aquestes escultures a tamany natural de guix vestides amb roba són molt poco vendibles i per tant passem a un altre format que és el format del bust, que és molt més petit i el qual és més accessible, diguéssim. Per tant, el que fa aquí directament és tornar a apropiar-se d'aquests bustos clàssics del Louvre, aquests bustos grecoromans, i els afegeix tots aquests elements del segle XXI, com són les ulleres de pasta, les gorres, els auriculars, etc. Veiem aquest Hèrcules amb aquesta visió. I una altra de les sèries molt interessants que farà a partir d'aquest treball del bust serà Heroes in Stone. Heroes in Stone serà un treball fotogràfic, una sèrie fotogràfica, que després també passarà a pedra, però aquest treball que presento ara, o aquesta sèrie, és un fotomuntatge també. Això és una crítica molt interessant també que fa Leo Callar sobre la visita dels museus. Abans he vist aquesta visió de com seran els museus d'aquí uns anys, a partir de la tecnologia i tots aquests avenços tecnològics que estem patint o que estem visquent. I llavors en Leo també, en aquesta sèrie de Heroes in Stone, per tant una sèrie del 2017, fa una reflexió molt interessant de quin és el paper dels visitants als museus i com consumim les escultures i l'art dins dels museus. Jo faig aquí una petita aportació meva, que jo crec que molts de vostès estaran d'acord, és que qui no ha anat al Louvre o qui no ha anat a un museu i ha anat a veure les peces claus del Louvre, la Victoria Samocràcia, la Venus de Milo, qui no ho ha fet això, alguna vegada o no, o per temps, o perquè, sí, bàsicament per temps, perquè per veure el Louvre hauries d'estar ben bé una setmana per veure tota la col·lecció, però sí que aquí fa una crítica en Leo de dir de quina manera nosaltres accedim als museus i de quina manera veiem les obres i les entenem. Per tant, aquest fet d'anar als museus i veure aquestes obres claus doncs fa que tinguem una percepció que no és la real i per tant no interpretem bé el que veiem. I aquí fa un muntatge molt interessant perquè al costat dels grans bustos del Louvre doncs crea aquests Heroes in Stone com l'Spider-Man, Batman, etc. i la situa al costat d'aquests bustos neoclàssics que formen part de l'exposició permanent del Louvre com a crítica de que nosaltres com a visitants o com a espectadors anem tan capficats en no gaudir directament de l'art que potser passaríem per aquesta sala i no ens donaríem compte que tenim un Spider-Man al costat de Maria Antonieta, o que tenim la figura de Batman al costat també d'aquest bust neoclàssic, o aquesta figura del Superman amb un treball fantàstic. Després aquestes obres les passarà al marbre i són unes peces fantàstiques que fins i tot els dona aquest caràcter com de déus i de bustos romans i d'éssers mitològics. Si veieu aquesta mirada desafiant del Superman, doncs ens podria semblar un bust d'Hèrcules o un bust de Poseidó o un bust d'aquests personatges mítics que trobem a les sales del Louvre. Aquí em perdo, vaig molt perdut amb els superherois, per tant aquest no us el sé identificar, perdoneu-me, perquè n'hi ha molts. Iron Man, perfecte, jo ja no arribo a tant, però aquesta m'agrada molt perquè és un Iron Man que està supervisant la sala del pati de les escultures, aquest famós pati del Louvre on es troben les escultures, on està fins i tot supervisant i vigilant mantenint la pau mundial, igual que els herois mitològics o igual que tots aquestes deeses. Per tant, les equipara i, repeteixo, no deixa de ser una crítica a com consumim l'art i com visitem els museus. Una sèrie molt... Aquí n'he posat 3, de les quals després passarà el guix i el marbre i que després participaran en diferents exposicions col·lectives. Després del marbre també té un treball molt interessant en bronze, aquí veiem també aquests bustos en els quals els incorpora, sempre seguint amb aquesta idea del Heroes in Stone. Serà una sèrie que començarà el 2010 i fins i tot actualment encara està seguint amb aquesta sèrie.
Fins i tot inclueix el tema del virtual, no? Amb aquestes famoses ulleres que podem tenir ara, i a partir de l'smartphone o el telèfon mòbil tenim aquesta visió en 3D. Fins i tot molt interessant que una d'aquestes la vaig poder portar a les Bernardes, que és els faraons, no? Els faraons i les faraones egípcies, que encara les trasllada amb aquest anacronisme, no? I vestint-les d'aquesta manera a la nostra era. Aquesta és la imatge de Ramsès, no? I aquesta és la imatge de les Bernardes, perquè veieu el pas al marbre. Aquí, evidentment, la fotografia no li fa justícia, però sí que és veritat que és un treball molt minuciós i molt acurat del treball del marbre. I com no, el 2020 hem patit una pandèmia, no? I per tant molts artistes aquest espai o aquest temps de confinament o aquest temps de pandèmia ha afectat la seva obra. I evidentment en Leo Cailar també, com molts altres artistes, i va fer una sèrie que es deia Mask Stone, en la qual també, continuant amb aquesta idea del Hipsters in Stone, doncs crea aquests bustos, no? Incorporant l'element de la mascareta, no? Un element que malauradament avui dia ja forma part de la nostra manera de vestir, no? Esperem que d'aquí poc ja no la portem, però bueno, és una peça d'indumentària que el 2020 s'ha incorporat a la nostra manera i per tant en aquests anacronismes i en aquesta manera de portar l'art antic a l'actualitat s'ha de mostrar. I un altre que és també de Mask in Stone. I aquí us he portat un detall del casc, que el casc és una autèntica meravella, si us fixeu amb el treball acurat, aquest treball. Jo, sincerament, no hi entenc gaire de tècnica, però vostès que són escultors, segurament, veient aquesta filigrana del casc, veuran que és un treball exquisit, en el qual ell va treballant a poc el casc i va fent aquestes filigranes, fins i tot el treball dels plomes, que és fantàstic. I el 2015 també, si retrocedim 5 anys enrere i continuant amb la idea d'aquesta recuperació de l'art antic per qüestionar quin és el nostre present i quin és el nostre futur, va aparèixer una sèrie molt interessant, per mi és de les més interessants d'en Leo, que es diu Like Stone, una mica l'equilibri o el diàleg entre la llum i la pedra. I per tant aquí el que fa en Leo d'una manera també molt interessant és crear aquest diàleg entre allò tangible, allò que podem tocar, que és la pedra, i allò intangible, allò immaterial, que és la llum, i que de quina manera, quan la llum s'encén, la pedra desapareix. Aquí al costat he posat una imatge de les Bernardes, perquè aquesta peça vaig tenir la sort que la vaig poder tenir a les Bernardes. És una peça que ha voltat per molts països i les dates de l'exposició em van venir bé perquè la vam poder portar a Girona. I per tant és una peça que sincerament quan s'encenen els neons de manera literal el marbre desapareix. Per tant és aquesta manera com el digital o com l'era digital o com les noves tecnologies també fan que fins i tot arribi a fer desaparèixer el passat, arribi a fer desaparèixer la nostra història. Per tant també una altra crítica social que envolta l'obra d'en Leo. Aquí tenim el famós David de Miquel Àngel, en el qual incorpora el neó. Una obra molt popera, té aquest punt també popero i fins i tot un pèl kitsch, també podríem dir, però que té en directe guanya moltíssim. Aquest bust de Laocoon, que és fantàstic, amb aquests neons que l'envolten i que literalment quan la llum s'encén el Laocoon desapareix. I per tant és una al·legoria al nostre temps propi, del món modern, de l'era digital que ens envolta i que ens obliga a mirar a l'antiguitat d'una altra manera. La llum en aquest cas és el símbol d'aquesta modernitat i d'aquest coneixement que estem tenint o que vivim en l'actualitat i que la nostra cultura moderna prové directament de l'època grecorromana. Per tant, també aquest diàleg entre la història, el marbre com el fet històric i la llum com aquest element digital o com a element revelador de la modernitat. Aquesta també és una peça molt interessant, en aquest cas no és de marbre sinó que és de guix, extret també d'un model del Louvre, i el que fa és incorporar aquests leds en l'interior de l'escultura i mitjançant petits orificis crear aquests destellos, diguéssim, de llum.
Aquesta encara és més impressionant perquè, evidentment, quan tanquem els llums i encenem els leds, el guix directament desapareix. Només veiem aquests estalls de llum que ens ceguen. Per tant, aquí encara aquest diàleg entre el material o la història i la modernitat, o com la modernitat i allò digital eclipsa la història, les nostres arrels, encara és més potent. Aquesta peça és fantàstica, vaig poder veure-la en directe i és una de les peces més impressionants de la sèrie. I aquí finalment he volgut fer un petit homenatge a una de les sèries que a nosaltres tampoc ens tocaria gaire parlar avui, perquè nosaltres, o el que ens basarem una mica és en l'època grecorromana, però aquí ens anem a l'època del Renaixement, i té una sèrie fotogràfica que es diu Renaissance Woman, del 2013, que l'he posat bàsicament com a excusa per parlar d'un altre escultor de casa nostra, que per mi és meravellós i fantàstic, que és en Gerard Mas, que segurament ja tothom el coneix, que és un virtuós de l'alabastre i de tot el que se li posi a les seves mans, perquè aquesta sèrie, de manera directa, quan la veia, em recordava, aquí el que fa també en Leo és unes dones renaixentistes molt modernes, amb aquests atuells que fins i tot les arriba a vestir de Versace i de les grans firmes de moda que podrien ser perfectament anuncis de moda, podrien posar perfectament en les parades d'autobús o en qualsevol botiga i passarien com a anuncis de moda, amb aquestes grans joies. I això, evidentment, té un punt de relació que per mi és fantàstic amb aquestes dames renaixentistes d'en Gerard Mas, que és també una manera, amb una visió irònica, evidentment, de transportar aquests bustos renaixentistes a l'actualitat, i fins i tot crear aquestes dames de la pinza, la dama del xiclet, de portar aquestes dames al nostre món i donar-los la major normalitat possible. Aquesta deu ser la dama amb el dit al nas, m'ho invento perquè no sé el nom, i l'altra deu ser la dama del collarí, segurament. És una manera, a part de la tècnica d'en Gerard, que repeteixo que és una tècnica molt bona, de portar amb la ironia i amb aquest punt d'ironia, repeteixo, aquestes dames renaixentistes al moment d'avui. I el 2020 també és un moment molt important per en Leo. Hem fet molt ràpidament aquesta trajectòria artística perquè el que fa o en el qual està treballant actualment és amb la sèrie Waves Stone, que seria una mica onades de pedra, i aquí sí que el que treballa en Leo és allò virtual, com el virtual o com el digital, com hem parlat abans, afecta directament i de quina manera afecta en aquest cas a l'escultura i a l'art. El que ens ve a dir el Leo amb aquesta sèrie és, a partir de pertorbacions, que són aquestes escultures que es retorcen, que tenen aquesta forma d'espiral, com si es tractés fins i tot del treball de la física quàntica, com les ondulacions, que seria l'ondulació representaria allò virtual, s'introdueix a la realitat, i de quina manera aquesta virtualitat afecta la pedra, afecta a l'escultura, sent aquesta figurativa, i a l'artista li agrada molt treballar aquesta qüestió pel fet que es pregunta, amb aquesta sèrie, fins on podem arribar dins de l'abstracció sense caure amb l'extensió de la forma, és a dir, com podem treballar aquesta escultura que comença sent un bust figuratiu sense arribar a l'abstracció i sense arribar a perdre la forma. Per tant, jo crec que ho fa d'una manera magistral amb aquesta sèrie, a la qual repeteixo que ja està treballant avui. Se m'acaba el temps? Sí, però... Doncs anem una mica... Estem a l'equador ara. Bé, doncs ara ràpidament hem fet aquest repàs molt ràpid de la trajectòria artística d'en Leo, que seria aquesta primera part de la xerrada, i sí que m'agradaria, aniré molt ràpid, parlar d'altres artistes que jo crec que són molt interessants i que, segons entrevistes amb en Leo, etc., han tingut punt d'influència en la seva obra. Veurem algunes molt clares, però d'altres que sí m'agradaria. Si em permets, els pots mencionar i en una altra ocasió podem fer una específica. Vale, doncs els menciono molt ràpidament perquè crec que són molt interessants i també ens poden donar a reflexió.
Evidentment, si parlem d'art clàssic hem de tenir aquests punts potents, que són, per exemple, Bernini i Praxíteles com a peces icòniques dins de l'art clàssic. Evidentment, una peça que en Leo reconeix que sent admiració és l'èxtasi de Santa Teresa de Bernini, que jo crec que tots en algun moment de la nostra vida l'hem vist, però que per tant són repeteixo, aquestes figures icòniques més clàssiques. Però això no treu, evidentment, que també en Leo senti admiració amb artistes contemporanis. Estem parlant d'un artista molt jove en el qual està immers actualment amb l'obra, amb el seu treball, que viatja moltíssim, coneix molts museus i per tant té molts de contactes i això fa que conegui altres artistes. Un que per mi és molt interessant és Tony Crack, que Tony Crack és un artista que treballa molt les torsions i treballa molt a partir de plàstics, materials com plàstics i d'altres, en aquest cas és un bronzo, però que va començar als anys 70 a treballar el material del plàstic i que crea aquestes torsions que inevitablement se'ns en va amb aquestes Wavestones d'en Leo Callard, que jo crec que hi ha unes similituds molt interessants. Aquesta en concret que està a Màlaga, si algun dia aneu a Màlaga, per un d'aquests carrers comercials de Màlaga, trobareu aquesta escultura que és fantàstica. Aquí en veiem una altra d'en Tony Crack, que es diu The Runner, i per tant veiem també aquesta similitud amb l'obra d'en Leo Callard. Us poso també Damien Hirst, que també és un dels... Parlaré molt ràpidament, però Damien Hirst també és un dels grans artistes que hem parlat fa un momentet, com a revelador i com a trencador als anys 90. Es va fer famós amb aquesta obra que es diu A Thousand Years, que el que va fer és posar un cap de vaca dins d'una urna i amb mosques i cucs aquest cap de vaca es anava desintegrant, es anava a l'efecte de la putrefacció. Doncs amb la venda d'aquesta obra es va llançar al mercat de l'art al 90 i sobretot tothom recorda l'any 91 aquesta famosa obra del tauró en formol que va donar molt a parlar, encara me'n recordo avui dia, de que va ser una obra molt polèmica fins i tot a dia d'avui, que és aquesta manera de fins on arriba l'art i l'escultura. Doncs bé, a la Bienal de Venècia el 2017 va crear una sèrie d'obres que es deien The Treasures del naufragi, us dic el nom en català, perdó, Tresors del naufragi de l'increïble, que és una història que es va inventar Damien Hirst per presentar a la Bienal de Venècia, en la qual el que explicava era bàsicament que en el segle I, Thief Amotan II va aconseguir aglutinar moltes escultures i moltes obres d'art a la seva propietat i quan anava a Àsia Menor a portar-les en un temple que s'havia fet va patir el vaixell un naufragi i aquest naufragi va fer que, sobretot a la costa oriental d'Àfrica, va patir el naufragi en Zanzíbar, va fer que el 2008 es descobrissin aquestes obres i que es rescatessin de la mar. Tot això inventat, és una història que es va fer el Damien Hirst, va crear 200 escultures com si fossin obres rescatades de la mar, però que tenen aquest punt de contacte també amb l'antiguitat. El punt d'ironia també el va donar amb aquesta escultura de Mickey Mouse, que és una mica fins on pot arribar aquest storytelling, aquesta manera de crear la història i que la gent, quan entrés en aquest palau venecià i veiés totes aquestes 200 obres, es creiés que veritablement tot això havia sortit de la mar. Per tant, fixin com fins i tot els corals impregnen aquesta escultura de bronze, aquesta esfinx amb la cara de la Kate Moss, que també va ser molt reveladora, i com si fos una peça de marbre o de pedra de l'antic Egipte que l'hagués recuperat aquest Thief Amotan i que s'hagués perdut a la mar, i fins i tot on va arribar la història que va crear un vídeo fins i tot hi ha un documental a Netflix que el recomano moltíssim, de com es van rescatar aquestes escultures de sota l'aigua, que són les escultures que es van endinsar expressament. Per tant, tota aquesta història arribava fins i tot a aquest punt de bogeria de dir, escolta, estem fent un documental veient rescatar aquestes obres que estan fetes per l'artista per exposar-les a la Bienal, igual que totes aquestes obres que si no us estigués explicant jo aquesta història us pensaríeu que són vaixelles i que són àmfores del segle I que les han rescatat de la mar, però no, senyor, són peces fetes directament pel Damien Hirst. Per tant, un artista que jo crec que jo em trec el barret, xapó, perquè
va fer una presentació fantàstica d'aquesta sèrie, i aquí el punt de connexió amb en Leo veritablement és aquest punt de contacte de la recuperació de l'art antic i portar-la a la nostra quotidianitat. Un altre artista, des del meu punt de vista, super interessant i que recomano moltíssim és l'artista xinès Chu Zen, que la seva obra a mi em té personalment captivat perquè el que fa és una unió del món oriental i occidental fantàstica, i el que fa és, amb aquesta sèrie que es diu Escultura clàssica europea de los 1000 brazos de l'any 2014, agafa les peces icòniques de la cultura grecorromana del Louvre i les presenta com guanyint de 1000 mans, aquesta figura religiosa hindú, i crea aquesta meravella amb aquestes peces de guix que presenta aquestes arrels occidentals, les presenta a la manera oriental. Per tant, sempre crea aquest diàleg entre cultures que jo crec que és fantàstic. La instal·lació era aquesta, eren 90 escultures en les quals es presentava a la manera d'aquesta deessa dels 1000 braços. Una altra sèrie molt interessant del Chu Zen és Eternity, que aquesta encara es veu més clarament aquest diàleg entre cultures, on veiem aquestes escultures de frisos grecs, en les quals a la part de dalt incorpora aquestes figures orientals, de deesses orientals, i encara aquí es veu més aquest diàleg entre Orient i Occident. És una peça molt interessant també. Aquí veiem la Victoria Samocracia, peça icònica del Louvre, que se sosté sobre també un ídol hindú, una figura religiosa hindú. Per tant, un altre cop aquest diàleg. I fins i tot aquesta, que a mi personalment la trobo molt característica, que és aquest posseïdor que l'incorpora el pato laqueado, i per tant aquí fins i tot arriba amb aquest toc d'humor, evidentment, a unir la cultura occidental amb aquest déu, el posseïdor, però que l'incorpora aquests ànecs a la part de dalt, sempre amb aquesta visió de diàleg entre Orient i Occident. I una de les més recents és del 2019, que es diu Hello, que és una peça també molt interessant, és una peça cinètica que es va presentar a Xangai, i que és aquesta peça que dona la benvinguda a la galeria i que es mou i va seguint a la persona. Té uns sensors en el capitell i el que fa és anar seguint a les persones, i aquí també el que fa és aquest diàleg entre la cultura clàssica i la cultura occidental, que quedaria representada per l'arquitectura grega, amb aquest capitell romana, amb aquest capitell dòric, corinti, i la figura de la serp, que seria aquest element que ens transmetria també aquesta idea de l'oriental, i amb aquesta visió de les noves tecnologies. El Chu Zen el que està fent ara mateix és treballar amb aquests impossibles i com la robòtica i la tecnologia la pot aplicar a l'escultura. Per tant, és una peça molt interessant, que aquí us he fet un petit vídeo. Perdó, encara no. Theo Mercier podria fer una xerrada directament d'aquest artista. És un artista també que recupera les arrels clàssiques per portar-les a la contemporaneïtat, però ho fa a partir d'una visió com de col·leccionista, com del gabinete de curiosidades, i el que fa és recuperar peces originals grecorromanes, com aquest bust que veiem aquí, i barrejar-les amb reproduccions de souvenirs que podem trobar a qualsevol ciutat del món, però sempre referent a aquesta història clàssica. I ara el que està fent des del 2012, que es va traslladar a Mèxic, és unir les dues cultures, aquesta part més occidental amb obres com bustos de bronze, etc., i la part més antropològica de Mèxic amb peces diverses com exvots, etc. Panorama Zero va ser una instal·lació molt interessant en la qual veiem aquesta barreja entre peces originals clàssiques també que ens remunten a la cultura occidental i d'altres que ens remeten a la cultura mexicana o prehispana. Té composicions que són una delícia, aquests bodegons són fantàstics i són unes instal·lacions precioses. I finalment, sisplau, no puc marxar d'aquí sense parlar de Jeff Koons, que Jeff Koons jo crec que és un dels grans artistes
i en els quals hi veiem una gran influència al Leo Cailar. Us he posat el famós Pupi, que tothom coneix, el Guggenheim de Bilbao, que jo crec que és un dels emblemes d'aquest artista, i us he posat també la imatge d'ell perquè hi ha també aquests gossos icònics fets amb globus que tothom coneix. I us he posat una sèrie que té punts de connexió amb el Leo Cailar, fins i tot que utilitza la mateixa model, si recorden aquesta Afrodita sortint del many és la mateixa que en Leo Cailar vesteix, per tant fins i tot arriba en aquest punt de connexió. Amb aquesta sèrie del 2013 que es diu Gazing Balls, que jo no ho sabia, però aquestes boles fetes amb vidre bufat, superreflexants, es van posar molt de moda als anys 70 als jardins d'Ohio, d'Amèrica, dels Estats Units, i representaven un estatus social. Això pot semblar una mica anecdòtic, però sí que és veritat que qui tenia aquestes boletes en el seu jardí donava un prestigi social a la família, i això és un record d'infantesa del Jeff Koons. Llavors el Jeff Koons el que fa és, aprofitant aquestes boles perfectes fetes de vidre bufat i superreflexant, les incorpora amb una espècie d'equilibri que sembla impossible en aquestes figures de guix que tornen a recuperar aquests clàssics de l'art antic. I el joc que fa, o el que ens ve dir el Jeff Koons amb aquestes escultures a tamamen real, és la participació de l'espectador. És a dir, nosaltres, en el moment en què veiem l'obra, quedem reflectats per aquesta bola de vidre i per tant formem part de l'obra. Per tant és aquest joc entre de quina manera participa l'espectador a formar part de l'obra i convida a formar part de l'obra. Té obres molt maques, a tamany real, i fins i tot no treballa només amb l'escultura clàssica, sinó que porta això a extrems ja de quotidianitat, com les bústies o els abeuradors dels ocells típics dels jardins americans. I fins i tot arriba al punt d'incorporar-lo a grans obres mestres, com aquestes obres de Manet o de Van Gogh, en el qual incorpora aquest mirall que reflexa com si fos una gazing ball, i aquí juga un altre cop en quin paper té l'espectador en l'obra, de quina manera interactuem amb l'obra. Per tant, per mi una de les més interessants. També en pintura fa una sèrie del 2009-2011 que es diu Antiquity, que és tot un seguit de pintura en la qual també recupera, sobretot parla del tema de la sexualitat i de la fertilitat, i recupera totes aquestes deeses, símbol de la fertilitat de l'antiguitat, i que les incorpora o les barreja amb elements pop, com aquesta actriu d'aquí, que us diré el nom, que no me'n recordo, perdoneu, que és una actriu pin-up, ara no recordo el nom, perdoneu-me, però és aquesta incorporació de jugar entre el passat i el present, i com veiem avui dia la fertilitat o la possible fertilitat comparada amb l'art antic. Una altra peça fantàstica seguint amb aquestes escultures metàl·liques és aquesta Venus que reinterpreta i que la fa a tamany natural amb aquest metall reflexant. Aquesta també és molt interessant, que és un homenatge a Manet, però per altra banda és un homenatge a Courbet, el famós Origen del món, aquesta obra fantàstica de Courbet, que el que fa és incorporar aquestes escultures, símbol de la fertilitat, com aquesta Afrodita i aquest Déu amb aquest penis erecte, i juga amb el sexe femení, que és aquesta espècie com de forma metàl·lica que incorpora, i per tant un altre cop, igual que el dibuix, com poden veure que també és un sexe femení, doncs és aquesta manera de jugar entre el present i el passat, sempre amb aquesta visió de l'antiguitat. Una altra és una Venus prehistòrica que tothom té al cap, doncs en Jeff Koons el que fa és transformar-la amb aquesta peça metàl·lica també molt interessant. I finalment ja sí que acabo amb el Daniel Harshman, que també és un dels artistes molt vinculats amb aquest redescobriment o amb aquesta reinterpretació de l'art antic, que fa una sèrie molt potent que es diu París 3020, i és una sèrie que va presentar fa un parell d'anys sobre quina seria la visió de les obres d'art a l'any 3020 a París. Per tant, el que crea és tot un seguit de peces icòniques que trobem en els grans museus i els hi dona aquest aspecte com de deteriorat, com si fos una espècie de troballa arqueològica. Tot això ho fa
amb cendra i amb elements tous. Sobretot un element que jo no coneixia, que potser vostès sí que coneixeran, que us ho dic ara mateix, que és l'hidrostone. No sé si us sona, que és una espècie com de pedra tova que el que permet és jugar i fer aquest aspecte com de troballa arqueològica, no? Aquest punt de contemporaneïtat també el dona amb les bases, amb aquests neons, per tant, ens estem transportant, quan entrem a la sala, a un París de l'any 3020, aquest París futurista, aquesta sala d'exposicions amb els neons. També té un punt kitsch, també s'ha de dir, aquesta visió kitsch de la llum, però que sí que ens informa de com serien aquestes escultures del 3020 o com les tornaríem a presentar. Aquesta Venus per mi també és una de les obres més interessants d'Artman, fins i tot amb aquesta espècie com de cisellats que els hi fa a l'escultura i que a partir de diferents pigments arriba a crear aquesta com a espècie d'erosió, aquestes erosions a les escultures. Això seria una mica la visió de l'exposició des del Moisès fins a la Venus de Milo. Ell no agafa només els grans icones grecorromanes, sinó que amplia el ventall a obres renaixentistes, barroques, etc. I aquesta és una mica, potser, alguna obra que hauran vist, que Artman el que fa és que a partir del 2011, quan es fan aquesta expedició arqueològica a la Illa de Pasqua, troben eines dels anys 20, dels primers treballs que es van fer a les excavacions de la Illa de Pasqua, i per tant això va ser una mica el discurs de Artman a l'hora de crear les seves escultures. Per tant, s'hi van trobar aquestes peces o aquestes eines del 1920, quan es van fer aquestes primeres expedicions a Pasqua, a l'illa de Pasqua, i ja es consideren restes arqueològiques, per què no una càmera fotogràfica de Polaroid o uns Wallmans o fins i tot un Pikachu, que ja el veiem una mica com desfasat, no pot ser una resta arqueològica, i per tant fa aquestes obres de petit format que són una delícia, amb aquests materials tous, amb aquestes cendres, aquests policromats, que sembla com si les haguéssim recuperat d'un clos arqueològic. I per tant aquesta crítica també social a la societat de consum, i tot aquest consumisme que a partir del 2000 també, per tant del nou mil·lenni, ens afecta, i com aquest consumisme arribaria d'aquí uns anys si trobéssim aquestes peces a sota terra. I finalment, molt ràpidament, perquè si no en Jorge em matarà, us vull passar una petita sorpresa que tinc, que és una obra inèdita d'en Leo, que m'ha donat permís per presentar-la avui, que com hem dit, en Leo és un artista multidisciplinar. Avui sí que ens hem basat molt en la disciplina de l'escultura i la fotografia, però ara fa pocs anys està redescobrint la dansa. En Leo també és un gran dansaire, no seria la paraula, però es dedica a la dansa, va estudiar molts anys dansa i ara està com redescobrint aquesta faceta de la dansa i ha creat una peça molt maca des del meu punt de vista, sempre amb aquest rerefons de l'art clàssic, per tant sempre ens situem en un context on trobem l'obra clàssica, i ha creat aquest petit fragment que us presento amb molt de gust i espero que us agradi.
Bé, és una peça que volia presentar, sobretot una peça de dansa contemporània. La coreografia és del propi Leo i la ballarina és una amiga seva, però sí que reflexa una mica la síntesi del seu treball. On millor que fer aquesta dansa que a les sales del Louvre i sobretot a les sales d'art antic de Grècia i Roma, que és una mica la base d'on forma la seva escultura. Doncs bé, moltíssimes gràcies. Perdoneu si he anat molt ràpid aquesta última part, però és que m'interessava molt parlar d'aquests artistes, tot i que, ja dic, es podria fer una xerrada de cadascun d'ells, però de manera una mica ràpida han pogut veure els punts de contacte. Espero que els hagi agradat, espero que hagin descobert un artista que és en Leo Cagliar. Els convido a que vagin al seu web, hi ha moltíssims articles d'ell, i és un artista que contínuament es va renovant, per tant, amb el pas del temps va canviant de disciplina i es va reinventant, que jo crec que és molt interessant en el món de l'art i dels artistes. Per part meva, tornar a donar les gràcies a l'ICRE i a la Biblioteca Clarà i sobretot als amics que han pogut venir, que els agraeixo molt la seva presència, i a tots vostès, per suposat. Moltes gràcies.